fortuna, on estem? A les Pomeres. Bona, bona tarda, senyor Marc Aguilera. De quina zona és vostè? I quin curs fa vostè? Segona. I on és per la visita? Quin mitjà de comunicació? A la tele. A la tele. I vosaltres heu estudiat més mitjans de comunicació o només la tele? Ah, vam dir que hi havia que es veien, que s'escoltaven, i nosaltres que es veien i s'escoltaven. I este de què és? La tele se veu i s'escolta, vam dir. Vosaltres mos veiem? Sí. I mos escoltem? Sí. Mos este mitjà de comunicació es veuen i escolten. Molt bé, Marta Aguilera. Encantada d'haver-me entrevistat. Saludem-nos al públic. Joana, després Inés, després Clàudia, després Marc. Canal 56, i ara tenim aquí una visita d'uns nois i noies molt, molt, molt ben educadets, perquè estan aquí en un silenci que dona gust. Hola a tots! Hola! Hola! D'on veniu? De l'Assumpció. De l'Assumpció. Havíeu estat mai a un plató de televisió? No! Pues bueno, ara sabeu, això són els estudis del Canal 56 i són els diferents platós. I en aquest plató doncs se fan els diferents programes que fem aquí a la televisió, que la podeu veure a casa vostra. Allí normalment està Ramon, que fa entrevistes, també està Pau, l'informatiu, jo sóc el que està en este plató, en la nostra gent, aquí està Tamara, i anem fent tota la programació que vosaltres podeu veure. Vos agradaria que us entrevistes a algú, sí, no? Sí! Ire, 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 ire. Pues bueno, va, va. Qui és la primera, la primera? Hola. Com te dius? Joana. Joana, què és? López. Joana López, i quin curs fas? Segona. I com va això d'estudiar? T'agrada o no t'agrada? Sí. Sí o sí? Sí. Sí. Molt, ara que no m'ho sent ningú ni m'ho sent ningú, manen molts deures? No. Se porten bé? Sí. I vosaltres no porteu bé a classe? A vegades. Oh, però això no pot ser. Què trobes del que és un plató de televisió? No sé. És una cosa diferent, de veritat? Sí. Sí. Tu què faries? Quin programa faries? No sé. Què t'agradaria fer? Quin programa? Au, inventa't un programa. Algo de ballar. Algo de ballar. Faries un programa de ball. De ball i cany. Molt bé, vol dir una possibilitat. Doncs molt bé. Ara, qui li toca? Qui vol vindre? Una altra xiqueta ben guapa. Com te diuen? Inés, què més? I quin curs fas? També fa segona. Tots feu segona? Sí! Així ja no ho preguntaré més. Què et sembla veure això que no ho veu ningú? Perquè tot això només ho veu la gent. La gent només veu el que surt per la pantalla, el que hi ha detrás. Això no ho veu ningú. Havia vingut mai un post així? I els mitjans de comunicació que estudieu, quins heu estudiat? Quants de tipus n'hi ha? Llegeixen. I aquest què és? Molt bé, molt bé. Vinga, qui més?